és un creuer o un viatge llarg. M'ha dit un temps a la muntanya que l'aire pur sempre va bé i clarifica les idees. Jo ja no entenc el teu patiment, ja sé que ningú t'estima, però què hi farem si aquest govern no havia previst la teva crisi? Has tirat el temps per la finestra i ara, princesa, on aniràs? Mira't als ulls, posa els peus